Per exemple, el darrer cop que vam anar, li vaig dir que no volia ser. Perquè em trobava malament, no estava bé, però ell volia sexe i al final doncs va tenir sexe. No. No. La vas violar. Entens la paraula aquesta? Doncs assumeixo. Creus que fem bé anant a judici? Totalment. Per què? No ho tens clar? Mira, t'ho creguis o no, el teu fill m'ha fet molt de mal. No ho he superat. Ni tan sols sé si ho arribaré a superar mai. I a més, he de suportar la incredulitat dels demés. Començar pel teu propi fill, que no és ni conscient de que em va violar. Violar! Violar! Això és mentida, em sents? Mentida! No em cridis! Et crids $200! No em cridis! Estàs a la meva casa! No em cridis! Jo ara també tinc ganes de canviar algunes coses. No ho sé, d'ajudar més. Que tu em vas dir que la meva experiència serveixi per ajudar altres dones, també. Clar, doncs fes-ho. Almenys intenta-ho. Jo t'ajudaré, ja ho saps.